Moltes gràcies. Potser m'he explicat molt malament. De fet, he intentat llegir per no explicar-me malament, potser he llegit molt malament. Perquè en relació a les majories i les minories crec que no s'ha volgut entendre, no s'ha pogut entendre o no he sabut fer entendre el sentit del que justament veníem a plantejar. Nosaltres sabem distingir perfectament entre el que són les majories i les minories i de fet sabem entendre i distingir perfectament les majories que es manifesten en determinades mobilitzacions, feia al·lusió clarament a les mobilitzacions independentistes dels darrers anys i també a d'altres mobilitzacions massives, no n'hem dit majoritàries, que per exemple encapçala el sindicalisme combatiu. I ho podem distingir perquè estem als dos llocs nosaltres. També estem a les mobilitzacions on es cremen banderes. Sabem perfectament quin tipus de gent es mobilitza en cadascun d'aquests espais. Perquè potser a diferència d'alguns, nosaltres ens mobilitzem en molts espais. Sabem perfectament quin és el batec de la mobilització majoritària dels 11 de setembre, quin és el sentir del sindicalisme combatiu i del Black Bloc i sabem perfectament com viu o com intenta sobreviure bona part de la gent que va a les mobilitzacions on es cremen banderes. Per tant, sabem distingir perfectament, jo crec, quina és la realitat de país que tenim. Però és que quan nosaltres apel·lem a les majories que necessitem justament en aquest referèndum i que siguin partidàries del sí, ens estem referint a majories, efectivament, i no només ens estem referint a minories. I nosaltres som respectuosos amb les majories i demanem que també ho siguin amb les minories, perquè molt sovint els països han avançat i els drets s'han aconseguit perquè hi ha hagut minories valentes. Perquè les minories no són només quantitat, perquè les minories, sobretot, sovint, moltes vegades, han estat avantguarda i perquè moltes vegades han obert camí i perquè moltes vegades una única persona ha posat en escac el sistema d'apartheid dels Estats Units. De totes maneres, l'enquesta del CEO, que no és susceptible d'alguna manera de ser manipulada per la CUP, avui mateix deia que hi ha un 70% de persones que estan d'acord en que cal pujar els impostos als que més tenen. 70% de la gent que s'expressa en aquesta clau no és efectivament gent de l'esquerra independentista. A aquestes majories apel·lem nosaltres quan ens referim a que ens hem de dotar d'instruments que estiguin d'acord justament amb aquestes majories. Per tant, crec que ens hem entès en aquest sentit i que podem fins i tot seguir aprofundint en el debat de les majories i de les minories perquè és molt interessant. Hi ha minories poderoses que tenen molt més poder que majories desarmades que només tenen el carrer per expressar-se. Això també és convenient saber-ho. Sobre la política idealista o la política real del dia a dia, jo crec que nosaltres també en sabem una mica, humilment, i segurament no tants com els que fa 30 anys que seuen en aquestes cadires, però nosaltres estem als ajuntaments i els ajuntaments sabem perfectament que toca gestionar també el dia a dia, que nosaltres intentem desbordar els límits que té la institució municipal, però que maldem efectivament per donar resposta a les inquietuds, a les demandes i les necessitats que tenen les persones en el seu dia a dia. Per tant, si voleu, també aprofundim en la gestió del dia a dia i de la quotidianitat, però us emplacem a que no oblideu mai l'horitzó de l'utopia per no quedar-vos en ser mers gestors de la misèria, que és el que està passant en aquest país des de fa també massa temps. Però anem a parlar, creiem, del que és bàsicament important del que es va anunciar ahir i del que s'ha pogut parlar avui, que per nosaltres és aquest referèndum que ha de culminar la legislatura. I nosaltres creiem que tenim el deure, i després d'haver vist les intervencions dels diferents portaveus dels grups parlamentaris, de fer front a la burla, a la sornegueria, a la ridiculització a la que ens sotmeten alguns perquè volem exercir la radicalitat democràtica. Hi ha gent que gaudeix sabent que hi ha persones que no poden expressar-se i se n'enriuen i ens ridiculitzen i ens humilien. I amb això ens haurem de fer molt fortes perquè no ens faiguin flaquejar i perquè mantinguem el cap ben alt defensant la democràcia. Hi ha gent que ha decidit quins són els problemes reals de la gent. Ells han decidit que els problemes reals de la gent són uns i no són d'altres. Hi ha milions de persones en aquest país que creuen que per ells, per nosaltres, és un problema real la relació que tenim amb l'Estat espanyol, però es veu que aquesta gent no importem. Els dels problemes reals deuen ser només uns i no d'altres.
I després ens hem de sentir dir que som nosaltres els que fragmentem el país i els que dividim a la societat. I jo crec que s'ha posat en evidència que són vostès els que no tenen cap mena de projecte de futur per aquest país. Suposo que forma part també de la mentalitat colonial, decidir què és bo i què és veritat pel colonitzat. De fet, l'estat espanyol no s'assenta només sobre el règim del 78, s'assenta també amb un passat nefast, hereu de l'expulsió de jueus i de musulmans i del genocidi. Aquesta és la mentalitat colonial, la que decideix què és veritat o què no és veritat, què és real o què no és real. Però és que també hem sentit i ens hem hagut de sentir dir burla i sornegueria de la via unilateral, com si els pocs exemples de referèndums pactats que hi ha hagut en el món no haguessin començat bona part d'ells per la via unilateral. Però és que, a més, en un país que fa 4 dies en què la gent lluitava contra el franquisme i que ho feia per la via unilateral, perquè els antifranquistes no podien, no volien i, afortunadament, no van esperar una via pactada amb el franquisme. Digueu-li a Miguel Núñez, si ell esperava un pacte amb l'Estat per acabar amb les tortures que els tenien 9 dies penjats a Via Laietana. Digueu-li a la Tomasa Cuevas, que va convertir el seu cos en correu a les presons del Partit Comunista. Digueu-li a la Tomasa Cuevas si la via unilateral no era prou seriosa. La lluita contra la dictadura no era tampoc fàcil. De fet, sort que hi va haver gent que en clandestinitat va optar amb tota determinació per la via unilateral i per la desobediència. Digueu-li als maquis si hi havia força social en l'Espanya franquista necessària per tombar el franquisme no hi era, però ells tenien clars quin camí emprenien i que se n'anaven a les muntanyes. Sabem que després el somni es va escolar, es va convertir en transició, però això ja és una altra història. Per tant, si volem fer front a totes aquestes bateries argumentals que malden per negar-nos els drets, hem de desarmar-los amb l'únic que tenen, que són les polítiques socials. Preteses polítiques socials, perquè després, quan governen, no les implementen, que són els primers que retallen, que són els primers que privatitzen, però que venen aquí a omplir-se la boca a dir que el projecte independentista no anirà acompanyat de polítiques socials. I volem desarmar justament aquest argument, perquè quan acabem amb aquest argument no en queda absolutament cap. I no hem de pretendre assimilar-nos ni mimetitzar-nos. El país és divers, té colors, paisatges, olors diverses i té revolucionaris i té contrarrevolucionaris. No hem vingut aquí a dirimir la revolució o la contrarrevolució, però sí que hem vingut a dirimir sobre un projecte democràtic que necessitem guanyar i que per guanyar-lo nosaltres creiem que humilment hi podem contribuir, posant sobre la taula el que hem posat avui sobre la taula. La democràcia es construeix a les urnes, però també a les escoles, als hospitals i a les cases d'aquest país. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Gabriel.